Sabies que les aules virtuals del Tecnocampus et permeten configurar de forma fàcil el sistema d'avaluació de la teva assignatura? Una vegada configurat el llibre de qualificacions, aquest farà un càlcul de les notes dels estudiants automàticament. I a més, els estudiants podran veure en tot moment la seva evolució i el sistema d'avaluació. Què és el que podem avaluar a les aules virtuals? Per un costat, podem avaluar totes les entregues que es facin a través de l'aula virtual, treballs, pràctiques, etc., ja que a l'afegir una entrega automàticament, aquesta apareixerà en el llibre de qualificacions. Per altra banda, podem crear elements de qualificació que ens permetran posar notes d'elements que no impliquin una entrega a través de l'aula virtual. Nota d'assistència, treballs entregats a mà, etc. Com podem organitzar tots aquests elements qualificables? Les aules virtuals ens permeten crear categories en el llibre de qualificacions. Aquestes ens permeten agrupar els elements qualificables i donar-los un pes conjunt en el sistema d'avaluació. Anem a veure un exemple. Imaginem una assignatura que té un sistema d'avaluació continuada amb un pes del 60% de la nota final. Dins d'aquest hi ha 4 treballs que tenen el mateix pes, és a dir, un 25% de la nota d'avaluació continuada. Per altra banda, la nota d'avaluació continuada es complementa amb un examen que té un pes del 40% de la nota final. Com els treballs s'entregaran a través de l'aula virtual, crearem tasques d'entrega que apareixeran automàticament al llibre de qualificacions. Aquests treballs seran agrupats a través d'una categoria al llibre de qualificacions, ja que aquest 60% serà el càlcul de les notes dels treballs i no una nota introduïda manualment. Per últim, l'examen serà un element de qualificació, ja que l'estudiant no entregarà cap element a l'aula virtual. Com ho veuran els estudiants? A mesura que anem introduint les notes durant el transcurs de l'assignatura, l'estudiant podrà veure les seves qualificacions i l'aula virtual anirà calculant la nota final. Vols configurar les qualificacions de la teva assignatura? Pots trobar tutorials a la intranet o pots contactar amb Sky i t'ajudarem a fer-ho.